no ens veiem? Doncs quasi 2 anys. De fet, demà farà 2 anys. Bueno, però no ens estancarem pas en el passat, oi que no? Ja torno a ser aquí, no és fantàstic? Anyway, com que s'acosta Sant Jordi, una festa preciosa i meravellosa que vindria a ser com el nostre Sant Valentí particular, versió millorada, he pensat que avui us portaré un pastisset super fàcil de fer que podeu regalar a aquelles persones que us estimeu. De veritat, després de quasi 2 anys, el primer que ens portes és un pastisset rosa? Cutre, més que cutre. Està bé, no el volia fer rosa, el volia fer vermell, però em vaig quedar sense colorant. Contenta? Bé, com anava dient, és un pastís tan fàcil de fer que encara que no hagis tocat mai un sol extra de cuina no tindràs cap problema per fer-lo. I ara, amb el vostre permís, comencem amb el vídeo. El primer que farem per a començar amb el pastís serà afegir 2 ous en un bol ben gros i els remenarem ben remenats. Com que avui mesurarem amb tasses, és important que feu servir sempre la mateixa tassa per a totes les mesures. Així doncs, afegirem 2 tasses i mitja de farina i ho tornarem a remenar, fins que la farina quedi ben integrada. Si veieu que els ous eren una mica massa petits i la massa us queda massa espessa, li podem afegir un tercer ou. No us oblideu d'afegir el llevat a la farina abans de posar-lo tot a la pasteta o el pastís quedarà un bon nyap i serà horrorós, així que llevat, check! Ara hi afegirem la resta dels ingredients. Posarem primer 2/3 de tassa d'oli de girassol i mitja tassa de iogurt i homogeneitzarem tot ben homogeneitzat. Sí, pot ser que l'ordre dels ingredients no sigui l'apropiat i que després costi una borrada de remenar, però ho vaig fer expressament perquè veieu que és tan fàcil que pots simplement posar-ho tot en un bol i remenar. Si la massa queda molt espessa, sempre hi podem afegir una miqueta d'oli. Finalment, quan la pasteta està ben remenada, hi afegirem una tassa de sucre, poquet a poquet. Si voleu, podeu afegir-hi una mica de xocolata a la massa perquè bé, la xocolata ho fa tot molt més bo, així que, si voleu, ja sabeu. Un cop la massa està a punt, veieu com ha quedat bé al final, la posarem en un recipient apte per al forn. Ei, espera, primer has d'enllacar la platereta o se t'enganxarà tot. Així m'agrada, molt bé. Un cop posat a la plateta i abans d'anar al forn, li podeu afegir una mica més de xocolata i fer unes petites decoracions extres per a que quedi ben bonic. I cap al forn durant 30-40 minutets a 170 graus centígrads. I tarà! Oh, que bonic! Quina bona pinta, per favor! Però bé, el decorarem una mica, no? No el deixarem pas així. Un cop hagis acabat d'acaronar el pastís perquè haurà quedat tan flonget i tovet que només el voldràs abraçar, el podem fer una mica més petit perquè suposo que serà per 2 persones, o 3, no us jutjaré pas. Però bé, ara la qüestió és farcir-lo amb el que més us vingui de gust. Jo hi posaré una miqueta de marmelada de maduixa que aquí hi quedarà estupenda. Si és que pots obrir el pot, molt bé, així m'agrada. Així doncs, li posarem una bona capa de marmelada i després li col·locarem la tapa cap per avall. D'aquesta manera la superfície ens quedarà totalment plana. I ara toca decorar-lo. Si us agrada la crema de mantega també és una opció, però jo prefereixo fer-ho amb nata perquè la nata és simplement deliciosa. Així que en un pot hi posarem nata líquida per muntar i el colorant alimentari. I aquí és on es va trossar el pastís. Se suposava que havia de ser vermell, però no va poder ser. Mira que ho vaig intentar. Què hi farem? Ah, i no us oblideu del sucre. Un cop tinguem la nata ben muntada, taparem tot el pastís fins que quedi tot ben cobert de la nostra nata rosa. I per acabar-lo d'adornar, i aprofitant que és Sant Jordi, li posarem unes decoracions temàtiques així molt mones i cursis per demostrar el nostre amor. Podeu fer servir qualsevol motllo, simplement el poseu sobre del pastisset i l'ompliu de marmelada de maduixa, com per exemple aquest, que és per fer ous ferrats, però mira, avui s'ha reinventat. A part d'aquesta opció, també podem tapar tota la part superior del pastís amb marmelada de maduixa i amb una mica de nata blanca li podem fer un petit cor. Oh, que bonic! Cutre! Calla! Perdoneu, si per al contrari preferiu una cosa més relacionada amb Sant Jordi, cosa que estaria bé, podeu posar aquestes roses de maduixa tan boniques i que quedaran de meravella amb un pastís de marmelada de maduixa i nata. Així que si voleu saber com fer-les, teniu l'enllaç aquí dalt. I bé, això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo. No us oblideu de donar-li, què diem, perquè titets amunt és molt cutre. No us oblideu de clicar al m'agrada si us ha agradat i si voleu també us podeu subscriure aquí baix per més vídeos en català. És gratis i no fa mal. Així que com vosaltres vulgueu.
I doncs res, espero que us hagi agradat el vídeo d'avui i espero veure-us en el meu pròxim vídeo. I espero que no sigui d'aquí un any. Així que... adeu! I espero veure's en el meu vídeo següent.